Bona tarda, són les 2:28 del dimecres 29 de maig del 2024 i vaig a contestar les preguntes, això és per contestar només les preguntes que em veu fer, que al final només em veu fer preguntes, poca gent, i ara sí que igualment també faré exactament detrás. A la bossa aquesta, que no sé si us ho fixeu, a mi se'm va trencar la bossa, jo tinc fascinació pel Daniel Buren, i aquí veieu que és com si fos una ampliació, ¿vale? Això és el forro amb el que m'ho va regalar el que hi ha a Performance. Va ser la persona que va desvirgar el meu germà Bassó, Ramon, al setembre del 1997, quan ell havia anat per ser el primer cop a Nova York i Filadèlfia. I és una... Ja us ho explicava ahir, però jo vaig anar massa ràpid i no es va veure en el vídeo. Es diu De Profundis, és d'un escriptor portuguès que va tenir un ictus i va perdre la memòria, la capacitat de parla i tal, i ahir vaig llegir aquell fragment a l'atzar. També passa que tot es veu marxar molt aviat i no, al moment de tallar el cabell molt poca gent ho va poder fer. Això també ho vaig explicar-ho, és una serigrafia sobre roba, que és una corbata que ens van regalar uns amics nostres, artistes de Bratislava, Eslovàquia, el 2004. Sí, on me. És que ara estic buscant... You'll get the chance to feel the world around me. I have no time to choose. Bueno, el cas que el que no es va acabar d'entendre tampoc és la referència molt terrible a aquest noi amic d'aquest altre amic del Ramon, Carles Borrell, que va aparèixer amb el cap tallat a Can Ruti, llavors al Tors i tal, i l'última persona que el va veure viu al gener, quan ell tornava de casa de la seva nòvia, agafar el metro a Fondo i van estar dues nits a marxa, era un tal Òscar, que ara ha aparegut cremat la nit passada a Badalona. I llavors, com que molts dels quadros, ara em tocaré un que és Flama i Cabell, Cabell i Flama, la silueta que per exemple jo vaig intentar dibuixar ahir contra la projecció, veieu? És aquest quadre que el va titular Roubaix després l'Isidre Manils, que és del 96, del 98, i per tenir quan aixecava la silueta, la pantalla, es veia que jo he dibuixat una pantalla de Sino, em posava dient que són les últimes obres que està fent ja l'Isidre Manils. Això és un com borrat. L'altra obra que també vaig sortir citada, que no us vaig ensenyar, que és la peça que volien anar a ficar a l'exposició de Gris Plom, que estarà entre el setembre i el novembre o desembre a Sabadell, és aquesta, que és com si fos un storyboard pràcticament, però aquí no m'interessa qui sigui, a part tampoc trobo la còpia i com que el fons és blanc no m'interessa, i el recull de les meves performances, que havia d'estar a la part de la nau Estruc, perquè això estarà al Museu d'Art de Sabadell, no... Com que tampoc hi ha fondo blanc no hi és, i com que no em paguen 1.000 euros per la performance de les cròniques plutòniques, que són alguna selecció de les més de 5.000 pàgines que tinc des de fa 4 anys, no, 3 anys i mig, del xat xueca, on gravo els diàlegs per intentar jo fer un xiqui-xiqui o un quiqui cada dia, o els que estiguin, però que no ho aconsegueixo tant. Guardo tots els diàlegs dels possibles, o dels que s'aconsegueixen també, però jo els gravo, i després a vegades alguns venen, alguns no venen aquí a casa i fem el xiqui-xiqui. I això ha d'estar
és per fer una performance que duri 2 hores, combinat amb les lectures en format de diàleg, perquè alguns són de diàleg i dues no, que són els 4 assajos dels 5 assajos, va ser una composició no faré, que és l'últim, de l'Oscar Wilde, que són The Decay of Lying, la decadència de la mentida, Pen, Pencil and Poison, llapis, uh, pluma i verí, The Critic as Artist, el crític com a artista, i The Truth of Masks, la veritat de les màscares. I llavors l'últim és The Soul of Man under Socialism, l'ànima de l'home sota el socialisme, que aquest potser no. I el curiós, una de les novel·les més famoses que ja la va publicar, em sembla ja mort, o ja després de la presó, crec que ja mort, que és De Profundis, que és una novel·la com una mica thriller gay, que jo la tenia també, que el meu pare germà la tenia, és l'òbviament gay d'ell, i per tant em sembla també curiós que aquest senyor que va desvirgar el Ramon fa tants anys li regali això que es diu De Profundis, per tot el que vol dir De Profundis. I ell dient Sapero del Pozo, en fi, és igual. El cas, ara us vull ensenyar també aquest que us dic Flama i Cabell, que en té molts l'Isidre. A veure, aquest és Flama i... Veus? Aquí també hi ha una flama, veus? Però aquest és un acoplament. Veieu, aquí en té molts també de diamants. Veieu aquesta joia, que és fantàstica? Per això us vaig ensenyar ahir l'altre. I formava part... Aquest, veus? Cabell i flama. Veus? El que passa que estan separats. Cabell i flama. Vale? I... I aquest, el de les sabates, que us vaig explicar que va pintar el 79 mentre cuidava la seva filla i la dona treballava, que és de format, és acrílic sobre tela, 27 per 16 centímetres. Veieu les sabates? Una groga, una vermella i una blava. Els 3 colors primaris, però que és fantàstic. Bueno. I llavors, però n'hi ha un que és que sí, cabell i flama, però que encara es veu més la flama, que us vull ensenyar, que no... Aviam si el trobaré. Yeah. Everybody wants something. You just want me. Mireu l'ull així gran. Know how low I can go, I give as good as I can. You get the brand. Veus? Unes persones... Aquest el vam tenir un molt semblant quan va inaugurar la galeria el meu germà i mi mare. Veieu? Un home sortint de la... Peace of mind. Sometimes the road less traveled is the road best left. Això és una altra flama. Això és l'hora que va néixer la seva filla, l'Àfrica, a les 10:45 d'algun dia de juliol del 77. Un altre floc, veieu que els focs li surten especialment bé. Aquest és acrílic també, veus? Acrílic sobre tela del 99. Va ser cap al 2000 que es va passar un altre cop a l'oli, perquè li permetia un assecat més lent. I és que us vull trobar aquest altre que era cabell i floc. Un altre cant, veus? Un altre foc. Veus? Acrílic sobre tela. Veus? Cabell i flama. I aquí veieu com si cremés molt bé, vale? El cabell i flama. Passa que el cabell no sé si l'aprecieu molt. Però per tant jo vaig intentar fer-ho ahir i ara ho intentarem fer un altre cop. Pasa que estic pensando, a ver si lo puedo poner de fondos, el cabello flama que hemos visto con Leonis. Visto con Leoni, ¿dónde estás? Ahí estás. From the way you talk to the way you move. Ah, doncs sí que agafes, sí. Ahir no agafava. Bueno, aquí ho veieu.
myself all night long, hoping you're someone I used to know. Vale. No s'ha cremat, no s'ha incendiat la casa. Que vull dir que avui m'ha passat una cosa interessant, que és que tenia acumulats uns diners a la targeta que provo, els dies que fan sense IVA, que l'IVA te'l regalen, i sempre els hi compro pernil dolç als gats, a l'Archibald i al Trency. I just valia 2,56 el pernil dolç, i el que tenia acumulat, ho veureu aquí, és 2,56. Veieu el preu? 2,56, que és el preu, oi? Pernil cuit, total 2,56. I va inclòs bescanvi de la targeta Capravo, que està aquí sota, 2,56. Veieu? Per tant, m'ha semblat un miracle. Llavors, les preguntes, les úniques que hi han... Per tant, lo de la cremació, per tant, lo d'ahir venia a ser una... intentar fer sempre una experiència no transcendental, però no transcendental, no. Com si fos un encanteri, una experiència una mica màgica per aconseguir, que el senyor aquest, el Piero del Pozzo, no torni a contactar amb mi, ara que ja ha recuperat l'anell per anar amb l'excusa d'anar a Egipte, que no hi aniré perquè no tinc pressupost. Això ho intentaré avui jo enganxar al quadre, aviam si puc. I les preguntes són, que em sembla que les ha fet la Marga. René, com planteges les teves performances? No entenc ben bé la pregunta. Com planteges les teves performances? Les plantejo segons... És que no acabo d'entendre la pregunta. O què plantejo? Com plantejo? No les plantejo... Per exemple, en aquest cas era exorcitzar el fet terrible que normalment tu només veus a pel·lícules de terror i que a més molts cops a la context del cinema americà de ficció o per exemple inclús el true crime més escabrós, i quan de cop això passa tan a prop de casa teva i gent amiga teva, o en aquest cas també sonava que els coneixien aquests nois, et sembla com algo increïble, no? I no t'ho pots treure de sobre. Jo realment no m'ho he pogut treure de sobre des que vaig saber que el cap era aquest, perquè ell ja em va dir que aquest noi, un amic seu, portava dies desaparegut, i després el del cap ho vaig llegir a part, però em va semblar una notícia d'aquestes rares que apareixen molt de tant en tant i dius que no relaciones amb ningú concret, i de cop quan va ser que vaig saber que era la persona, que era aquest, el Joan Pere, perquè no sé si ho vaig llegir al diari, ho vaig deduir, no m'ho va dir pas, algú ho vaig deduir jo, per la cara, Vic, no sé què, i llavors li vaig anar a dir, ell sabia tot això, em sembla greu, i llavors ahir quan vaig llegir la notícia de l'incendi, que l'últim senyor que l'havia vist en vida era aquest que estava mort cremat a casa seva, també li vaig anar a dir que ella encara no ho sabia. I llavors això també, el que volia dir-li és que ell havia comentat que els seus pares, tot i que amb la família ell ja no es portava molt el vell Joan Pere, no faran enterro, però sí que faran un homenatge a Montserrat un dia d'aquests. I ell estava disposat a no anar-hi. I jo dic que en un cas d'aquests, amb una mort tan terrible, crec que és important per la família notar que aquest noi té amics, o que l'han apreciat, gent que l'ha apreciat al llarg de la seva vida. I per tant crec que hauries d'anar. I em diu, no, ja tenia pensat anar-hi, per tant em vaig quedar tranquil, també, i igual que jo amb la Carme Màlaga, que el meu germà s'hi portava molt, em refereixo, vaig anar a l'enterro, per molt que els últims temps no l'havia vista, només la vaig veure a l'homenatge de l'Aventura Pons del gener. I penso que s'ha de fer. Per tu mateix, també. I per fer un petit homenatge intern a la persona que ja no està aquí entre els vius. I llavors també hi era fusionar això, les tècniques de l'Isidre Manils, l'intentar crear l'efecte aquest del foc, ara sí que s'ha vist, que ell ho fa, això que us dic, la gràcia de l'Isidre és que intenta que no deixar traça humana, que podria ser una imatge, realment l'idea que vol donar és com si fos una projecció que està allà parada, en pausa, i per tant pots contemplar-la in eternis,
però que no veguis inclús que és una aquarel·la, això va ser a partir dels 90, perquè la seva producció prèvia sí que té una part, ja que si voleu el calentar, que ja us ho tornaré a ensenyar un altre dia. No, que inclús les aquarel·les, que sí que et veus que si t'hi propes que és una aquarel·la, però igualment no acabes de veure-hi el traç, saps? És com una cosa fascinant, d'aquest noi, amb aquest noi que ja té 70 i pico d'anys. Però llavors això que volia dir, que no vaig afegir tampoc dels palimpsests, que és el que fa amb la revista, amb les fragments de revista, és que ell sempre ha treballat amb polaroids que ell mateix feia a televisions, fragments petits de revistes i tal, i això llavors feia l'ampliació amb la imatge que l'impactava. I ara ja ha decidit, que també és una obra que la pot vendre més baratament, treballar sobre aquest suport, que us vaig dir que la imprimació no l'ha de fer perquè ja la pròpia full, que és com que és satinat de les revistes, ja li permet que l'oli s'agafi bé i simplement sí que un cop acabat hi posa l'esprai fixador. I ho intenta marcar amb el paper, amb el vidre de museu que no té brillos. Després, l'altra pregunta és, tens un guió previ, encara que no sigui per escrit, si hi ha vegades que tinc guions, inclús per escrits de l'estructura, sobretot, per exemple, un cop que jo quan era el Ramon, o el Ramon quan no era jo encara, o el Ramon, que pot ser que no sigui jo, o sí, amb la Màlaga, un homenatge que van fer el Manuel Puig fa molts anys a l'Estruc, ell, la Carme, necessitava un guió. I llavors, per exemple, ell per ajudar, una cosa que vam fer servir també per la performance, era amb un llençol blanc, tots els títols de les novel·les de Manuel Puig, que ara us les citaré perquè veu que són molt evocadors els títols en si mateix, que és La traició de Rita Hayworth, Boquitas pintades, de Buenos Aires a Fer, Maldición eterna quien lea estas páginas, Cae la noche tropical, Sangre de amor no correspondido, Bajo manto de estrellas, Misterio del ramo de rosas, Triste golondrina macho, Pubis angelical. I llavors amb això, que a ell li va saber per estructurar-se, perquè era una performance rara, era com si diguéssim en un duerme vela un fan del Puig, que era el Ramon, amb calçotets i samarreta imperi, té com unes aparicions espectrals d'una musa puigiana, que és la Màlaga, amb una perloca rosa d'aquestes de fem fatal, ulleres de sol, i comença com a ballar, mentre hi ha projeccions de sangre i arena de la Rita Hayworth i el Tyrone Power, bueno, diferents coses. Però sí que hi ha un guió, i a vegades encara quan el tinc escrit sí que tinc clara l'estructura, però al ser performance la improvisació pot formar-hi part i la duració mai la saps perquè no hi ha hagut mai hi ha un assaig previ, que és la gràcia d'una performance. És com una obra de teatre, tu saps el que vols fer o el que pretens fer i quina estructura. Per exemple, aquesta meva dels diàlegs que us dic de les cròniques plutòniques seria jo, si papai, el que soc jo, el SBD44 HB Sitio, i tots els altres són la gent pròpia del públic que apareix i li toca llegir en aquell moment algun dels diàlegs que ja el té preparat. Amb 2 atrils es pot presentar moltes maneres diferents. I de tant en tant, cada mitja hora de diàlegs, un moment que la gent pot cantar amb mi algun karaoke. I llavors, això que us dic, en aquest cas anava a ser amb aquestes 4 peces d'Oscar Wilde, que 2 són diàlegs i 2 són monòlegs, que es llegeix directament. Després, això em sembla, la segona em sembla que l'ha fet la Brigitte, i la següent és que em sembla que és la Lola, però no sé com me pregunto, que si siendo tan extraordinariamente creativo, dedícate de lleno. I llavors jo vull dir que sí que ja fa anys que em dedico a la performance, perquè ja vic la vida com una performance. Jo per això ja vaig vestit segons la pel·lícula que veuré a la Filmoteca, segons per exemple ara que estem a classe a la universitat, segons l'assignatura que tenim, segons wherever, no? I ja està. I perquè fa molts anys el Ramon, que llavors jo en el bar, com ho vaig tinguer de tatuar també, el seu primer tatuatge que li va demanar Lluís Alabern, que és el cap de museografia del Manac ara actualment, en una performance que va fer el 2010 quan el Ramon treballava a l'Estruc, a la nau Estruc dedicada a la performance, ell tenia una performance que era aquesta, que era un dibuix, i on ell mateix sabia tatuar això, i tu abans de morir t'has de començar algú altre que es tatuï també això que posa la calavera, que a sota hi posa performance. No sé si es veu. El Ramon va decidir tatuar-se el seu cosí, que és el Jesús, que és aquest noi d'aquí, que és, aquí es veu el mateix que van fer els dos. Aquí és el casament dels nostres pares, el nostre avi Silvestre, una amiga de la meva mare que es deia de línia que havien vist de solteres, el meu pare, el Ramon, meva mare, Maria Carme Prés, la meva àvia materna, Aurelia Calveras Vila,
em sembla que és la tieta Montserrat, la germana de la nostra àvia Lola Montaner Rabassa, el nostre tiet Pepito Montaner Rabassa i el Ramon Rugaix Mora, avi 1. I això, la nostra tia, el meu tiet Quico Ponsa Montaner, Teresa Prat Calveres, jo, el Ramon, perdoneu-me, me mare, Carme Plata, que és Ramon Rugaix Montaner, i Aurelia Calveres Vila. I el Jesús no està, el Jesús, mira que no l'havia vist, clar, com que està. El Jesús Ponsa Prat, el nostre cosí diputat de Sierra Leona, que llavors me'l vaig tatuar aquí, com que es deia Jesús, Jesucrist. I després, ell a canvi, Lluís Alabert, em va regalar això, que era una performance que va fer als anys 80. Ah, mira, aquí vaig guardar el Ramon va guardar de les tropes, la nostra quan treballava, i és Humus. Elaboro des del 1800... Veus, truc, espai per les pràctiques performàntiques. Lluís Alabert, Barcelona 1968. Ha viscut a Madrid, Barcelona i ha intentat fer-ho a Oviedo i Londres amb desigual fortuna. Ara resideix en el Montseny, llicenciat en Belles Arts, estudis d'arquitectura. És responsable de moviments d'obres d'art i muntatge al MNAC. Ara és el cap de museografia del MNAC. Il·lustrador, performer i periodista cultural freelance, col·laborador habitual del Cultural, El País, Uruguai 2003-2010, la revista Quimera 2010 i la revista Barcelonès 2010. Ha fet diverses exposicions dels seus treballs gràfics i de performance des de 1991. Il·lustrador gràfic a la pàgina Opinió Catalunya del periòdic El País, 1991. 95. Dibuixant i membre del Consell de Redacció del Lateral 1996-2006. Il·lustrador de Tribuna Econòmica a la revista Públic 1999. Il·lustrador gràfic del periòdic El Mundo. Còmics en col·laboració amb Raymond Petitbon 2002 i fanzins varis. En l'actualitat paper el llibre Humus Gràfic. Humus. Elabora des del 1999 un arxiu compost per diaris, fotografies, notes i dibuixos, documents classificats. També guardo, acumulo, col·lecciono pedres amb anotacions dels meus viatges, joguines òptiques, còmics i llibres. Retallo fotos periodístiques, faig recopilació d'objectes i trastos. Tot això compon una Wondergamer que potser algun dia hauria de mostrar o destruir. Transformo tots els objectes i bivalots en documents gràfics, en papers, en documents que conformen els meus arxius, que a vegades publico en periòdics i revistes que serveixen de suport per a 1000 treballs que es fan i refan constantment. Dibuixo, fotografio, faig còmics, escric, actuo, camino, simulo acudits. Actituds. El projecte Humus és una conseqüència lògica d'aquesta de memòries plàstiques convertides en performance. Des que vaig abandonar la pràctica activa de la performance, entesa com a espectacle el 1998, he anat ampliant el meu arxiu performàntic, que és un calaix de sastre dels esdeveniments, un humus orgànic on narrar i desnarrar, on indagar la vida. I això una performance que va fer, em sembla, als anys 90, que ell volia intentar tenir experiències místiques. I per apel·lar això es veu que la O aquesta, la dièresi, serveix per això. I amb aquest paper arrugat el va portar durant un any a la butxaca dels pantalons i tot i així diu que no li va passar res místic. Però bueno, tot és intentar-ho. Aquesta al Ramon li va fascinar i és la que li va donar a canvi de que es tatués això. Ho penjo perquè luego se me pierden todos. Vaig a guardar també el del casament, perquè si no... Uy, sí, me tengo que irlas. Bueno, chiquitas, chiquitos, esto ja ho penjaré un dia d'aquests i ja us ho faré arribar. Mira, voy a cantar encima de mí mismo, yo con la... Voy a cantar encima mí. Oh, let it be. La What Was I Made For, que és l'última guanyadora de l'Oscar, de la Billie Eilish i els seus Phineas per la pel·lícula de Barbie. Yo no quiero que me pongáis anuncios, ya lo sabes. Capacidad de jugar, muy bien. Esto lo hice yo al 13 de agosto, este vídeo que veis que suena debajo. Empiezas. Venga, todos. Ay, encara no empieza, nena, no te anticipes, Renato. I used to float, now I just fell down.
I used to know, but I'm not sure now what I was made for. What was I made for? Es que intento que a ver si coincidimos a la vez. Taking a drive, I was an ideal, look so alive. Turns out I'm not real, just something you paid for. What was I made for? 'Cause I don't know what to feel and how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel, but someday I might. Someday I might. Ah, bueno, això. Pubis de Chavanier, homenatge a Pubis de Chavanier, que ens va ensenyar el Molet. Pubis Angelical, la novel·la de Puig, inspirada en un quadre de Rafael Pell. When did it end? All the enjoyment. I'm sad again. Don't tell my boyfriend, because I don't have any boyfriend. It's not what he's made for. What was I made for? 'Cause I don't know how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel, but someday I might. Someday I might. Ay, os voy a buscar en vez de Barbies. Think I forgot how to be happy. Something I'm not, but something I can be. Something I wait for. Això és la Pinipong Sirena. Something I made for. Oh, es que tengo una colección de sirena, tenía, porque a mi sobrino le voy dando. La que está la que más me. Aquí tengo una Barbie extrañas, mexicanas o peruanas, que me encanta, de una colección que nos regaló nuestro padre, a mi hermano y a mí, de 100 que encontró de segunda mano. La Barbie sirena negra, un poco dualipas en la pelis, y la que más me gusta es que es la Barbies muy vintage, la Barbie barbitas. Pues nada, chicos, chicas, chiquins. Con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8, sean dignos y benignos human beings, la vida es bella. Chao, belis, moi, je vous aime, amate amici di me, y esto, disfrutad de la vida que es primavera.